La declaració de l'estat d'alarma ha tingut una repercussió evident en el règim de l'exercici de la guarda dels fills dels progenitors divorciats. Immediatament, els advocats de família van rebre una allau de consultes. El 18 de març, els jutjats de família de Barcelona van aprovar un acord que recordava que l'estat d'alarma no legitima l'incompliment de les resolucions judicials, que els progenitors han d'observar les prescripcions de les autoritats governatives, els efectes d'evitar que es propagui el virus i que els pares han d'intentar arribar a acords entre ells. Certament, l'acord entre els progenitors esdevé l'eina fonamental, l'eina clau per garantir la salut física i emocional dels menors, l'interès dels quals ha de prevaldre respecte de qualsevol altre. I és per això que l'administració ha publicat unes recomanacions que recorden la importància de la creativitat, la transparència i la flexibilitat per tal d'assolir acords profitosos. I el Centre de Mediació de Dret Privat ha posat a disposició de la ciutadania els seus mediadors i mediadores. Aquest és l'escàner de la situació. I vull pensar que després del confinament, uns quants progenitors hauran après a separar el gra de la palla i a exercir d'una manera més intel·ligent les seves responsabilitats parentals.